El Jesús històric. La persona de Jesús, pels cristians, no n'hi ha cap mena de dubte que és molt important. Però n'hi ha molta gent que no és cristiana, no creu en Jesús, no creu que va existir ni tan sols. Doncs en aquest tema parlarem de les fonts històriques, tant cristianes com no, i què ens diuen d'aquest Jesús. Va existir Jesús? Va ser una persona real? Comencem. El primer hem d'anar a parlar una mica de d'on surt la persona de Jesús. El primer apartat és l'antic poble d'Israel. Al voltant del 1850 a.C. parlarem de l'època dels patriarques, dels grans patriarques. Aquí serà on neixerà el judaïsme i un gran patriarca, el fundador, va ser Abraham, que estava casat amb Sara, i d'ell, d'aquella aliança, d'aquella primera aliança, doncs sorgirà un gran poble, el poble d'Israel. Us deixo aquí un enllaç, aquesta imatge que tenim aquí, és un petit còmic, dibuixos, 20 minuts, on expliquen la història d'Abraham. No explicarem ara perquè si no això es dilataria molt. Una altra data molt important del Jesús històric seria al voltant del 1250 a.C., on el poble d'Israel pateix una greu sequera, es veu obligat a marxar, van a Egipte i el poble egipci sotmet als jueus. Doncs Déu triarà a Moisès per alliberar-los d'aquesta esclavitud. Una altra data molt important, el 1040 a.C., és l'època que anomenem l'època de la monarquia, dels grans reis, rei Saül, David, Salomó. L'altra data important és al voltant del segle IV a.C., l'època hel·lenística, on el món grec, les polis gregues difundiran la seva cultura, l'escamparan per tot el món. I l'última data, aquí sí que ja és l'època contemporània de Jesús, serà entre el 63 abans de Crist i el 70 després de Crist, en l'època romana. Aquí serà on Jesús viurà, no? Avancem i anem a parlar d'aquest Jesús en quin context geogràfic i històric neixerà. Jesús neix a una regió, la Palestina. Dins de Palestina, com podeu comprovar, aquí teniu un mapa en les regions de Palestina, va néixer a la de Galilea, al nord de Palestina. La data de naixement és un altre fet dubtós. Pels cristians, el nostre calendari, doncs ho tenim molt coll avall, tothom es pensa que portem els anys que portem, doncs això sí, si ens remetem a les fonts històriques, és incorrecte. Jesús no va néixer per l'hivern, segurament va néixer per la primavera a l'estiu, i tampoc portem els anys que portem de l'era cristiana. Els historiadors, ja està molt comprovat, haurien de portar entre 4 i 8 anys més dels que portem. És a dir, si som al 2015, doncs haurien de ser entre el 2019, 2020, 2021. Bé, és un fet que no és molt important perquè el que a nosaltres ens interessa és la cronologia. Històricament, governava l'emperador Octavi Cèsar August i Herodes era el rei de Palestina. És a dir, Palestina estava sota domini romà, en una província romana, i Jesús, dins d'aquesta província romana, neixerà a Galilea. El nom de Jesús és com dir-se Josep, Manel, avui en dia és un nom molt freqüent. Per tant, si mirem fonts, veurem que de Jesús n'hi ha Jesús, n'hi ha molts Jesús. És un nom molt freqüent en aquella època. Sabem que era fill de Josep, descendent de David, i de Maria. Va viure al poble de Natzaret uns 30 anys, el seu origen és jueu, i aquesta primera etapa, i dient la vida oculta, no sabem gairebé res més, només sabem això. Fill de Josep i Maria, i que era jueu, però poca cosa més sabem.
A partir dels 30 anys comença la vida pública. Jesús comença a viatjar per Palestina i comença a predicar una religió que ja no era el judaïsme. Predica en base a paraules, guaricions i miracles. D'aquesta manera fa que el seu missatge sigui molt fàcil, molt entenedor, sigui una persona que aconseguirà molts fidels ràpidament perquè tenia fer un miracle, imagineu-vos fer un miracle. Doncs aquella persona que havia jo de seguida la captava. Guarir una persona, explicar una paràbola, és a dir, voler explicar una cosa però mitjançant fets reals. Jo era molt més entenedor pels seus fidels, pels seus seguidors. Quart apartat, parlarem dels seguidors, multituds, de seguida seran multituds. Els deixebles més importants per ells doncs els convertiran i dins d'aquests conversos triarà 12 que seran apòstols, els anomenats els enviats. Per ells aquests seran els pilars de les seves pregàries, de les seves els que confien en ells. Ni un itinerari, Jesús farà un itinerari. Parlarem que una primera fase es mourà per la regió del Jordà, es farà batejar per Joan Baptista, un dels sagraments del cristianisme és el bateig. A una segona fase anirà per Galilea, aquí serà on triarà els apòstols. La gent començarà a veure en ell un Messies, que és molt important, perquè els jueus estaven esperant un Messies. El que passa és que després veuran que aquell Messies, que era Jesús, no era el que ells esperaven. La tercera fase, a Galilea i els territoris veïns, és considerat un rabí, és considerat un jueu. A la quarta, per Perea, Judea, Jerusalem, començaran aquestes hostilitats amb els dirigents jueus. Els jueus esperaven un Messies, a un principi veuen un Messies, el consideren fins i tot un rabí, però en aquesta quarta fase ja veuran que Jesús no pregava, no explicava el mateix que ells i el van veure com una amenaça. I la cinquena seria a Jerusalem, on hi haurà un complot i una crucifixió. Dic els últims estudis històrics, doncs sempre ens han parlat com que Jesús morirà a causa de que els jueus, el Sanedrí, el tribunal jueu, doncs no voldrà aquest Jesús i l'acusarà davant les autoritats romanes i els romans al final el condemnaran a la pena capital, que era morir crucificat. Sembla ser que aquests últims estudis no està molt clar que els jueus fossin els que volien executar Jesús. De totes maneres, de moment, ja sabem els que anem. Els que anem a això. Que Jesús, doncs, un complot cap a ell, del Sanedrí jueu, i és executat. Però aquesta mort no serà així, perquè al cap de 3 dies ressuscitarà. La mort serà un impacte molt fort, però encara serà més fort al cap de 3 dies que ressusciti. Bé, hem fet un recorregut de la vida de Jesús, dels inicis, hem anat molt ràpid, de les seves fases, per on anirà, i ara anem al que ens interessa, les fonts sobre Jesús. La primera, les fonts cristianes. Tenim el Nou Testament, són 27 llibres, i aquests 27 llibres ens parla sobre la vida de Jesús. Tenim 4 evangelis canònics, escrits entre els anys 70 i 100 després de Crist. Un evangeli canònic és aquell que està reconegut per l'Església, que es pensa que està inspirat per Déu. Ben al contrari d'un evangeli apòcrif, que vol dir un evangeli que l'Església no reconeix, ni un 70, ni entre 70 i 80, que són apòcrifs, no són reconeguts. Els canònics són 4, i d'aquests 4 tenim Marc, Mateu, Lluc i Joan, són aquests 4 evangelis. Els 3 primers són anomenats sinòptics pel seu gran paral·lelisme, és a dir, dins de la seva història, doncs,
n'hi ha fets que s'assemblen molt. L'Evangeli de Joan va ser escrit anys després, al segle I després de Crist. Aquest ja no és tan semblant als tres primers. Però n'hi ha d'altres fonts cristianes, no només ens podem quedar a les fonts cristianes. Els pares apostòlics, la generació immediata dels apòstols, el Didaqué, trobem instruccions que Jesús va donar als apòstols, també escrits no canònics o apòcrifs, són els textos que no són reconeguts, on també parlen de Jesús. Jo ho he dit abans, que no hi ha uns evangelis no canònics. Tenim fonts no cristianes, jueves, romanes, hel·lenístiques i de l'islam. Jueves, Flavi Josep, l'any 37, entre l'any 37 i 95 després de Crist, parla dels primers cristians i d'un tal Jesús. Tenim també fonts romanes. Tàcit, entre el 56 i el 120 després de Crist, explica l'incendi de Roma de l'any 64, que és atribuït falsament als cristians. Per tant, aquí ja n'hi havia cristians. Parla d'uns cristians l'any 64 després de Crist. Fixeu-vos que és molt després de la mort de Jesús, 30 anys després. I les fonts hel·lenístiques, Llucià anomena el cas d'un savi crucificat a Palestina, un savi que podria ser perfectament Jesús. I l'islam, contràriament al que alguns es poden pensar, tenen una gran consideració de Jesús i fins i tot a l'Alcorà es parla de Jesús. I per finalitzar, un documental que qui vulgui veure doncs Discovery Channel, La vida desconocida de Jesús. Moltes gràcies per la vostra atenció. Adeu.